s'eternitzava, no són 500 metres. Primer que res, agrair la presència de tots, que això és que esteu mantindre la cultura d'este poble, i agrair també l'esforç de Lluïsa en portar tota la teva vida artística i professional. I sense més, invitar a Lluïsa que pugui explicar el que has fet, el que has esforçat, i que així tens a molta gent que agrairà unes paraules. Bueno, així podeu veure una retrospectiva, més o menys. No estan tots els meus temes representats, perquè faltaria el tema dels xiquets. És un tema que jo vaig treballar durant bastants anys, els xiquets en el seu món, els xiquets de la guerra. Aleshores, és que coneixeu la meva obra, haureu trobat a faltar els nanos, no? Però bé, estan els músics, està la figura humana, no? El treball de l'anatomia, que em fascina, els paisatges. Jo crec que res més. O sigui, anem a fer un vinet, anem a gaudir i anem a xerrar un ratet. Tota pedra fa marge i cada març té abans febrer. No puc cantar l'amor, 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 no puc cantar l'amor.